Buf! Quin dia ens espera avui? Estem a Jorba, al costat de l'A2, on hem parat a la braseria Martí. Jo ja sé que aquí tenen una brasa d'escàndol amb molt bon producte i molt ben tractada. I agafa forces pel que ve després, perquè ens en anem fins a Ponts, on fan el Ranxo, una festa popular que avui fa 150 anys. No sé si tindré prou gana com per acabar dinant, però jo, per vosaltres, ho intentaré. Així que intentarem buscar algun menú que puguem fer a una carretera per acabar el dia arrodonir i així explicar-vos tot el que trobem per Catalunya. Així que ja ho sabeu, carretera i manta. Som-hi! Mira, abans de començar a esmorzar ja ens han portat una mica d'amanida, amb tomàquet, ceba, olives i tonyina, que la tenen allà a la barra amb una gastro, i fa gràcia perquè la van servint. Això t'ho posen com a aperitiu. Ja sabeu que jo soc molt fan de les olives. És la manera de saber si un lloc val la pena o no. Aquesta és la meva teoria. I també ens han portat papallona, un fuet, i dues llesques de pa amb tomàquet, no són llesques, fan condicions. Ens han explicat una mica com va al matí. Tenen guisats i tenen brasa. De fet, allà ja es veu a la mestressa dominant la brasa, que sempre està aquí, al peu del canó, fent anar el foc.